Aquí. Crec que sí, no? Vale, perfecte. Benvinguts i benvingudes un dia més a una activitat de l'IFEST. En primer lloc, disculpeu aquest petit retard que hem tingut. Estàvem fent proves amb la presentació i no sempre la tecnologia ens acompanya, així que disculpeu aquest petit retard. Havent fet aquesta presentació, de nou us dono la benvinguda a tots. Gràcies per assistir a una activitat més de l'IFEST. I avui tenim amb nosaltres a la Marta Balcells, que ella és investigadora del grup de recerca Cervell i Cognició i Conducta del Consorci Sanitari de Terrassa. Benvinguda, Marta. Hola, benvinguda. I tenim també amb nosaltres a la doctora Maite Garolera, que ella és responsable de la unitat de neuropsicologia i també del grup de recerca Cervell i Cognició i Conducta, com la seva companya, com la Marta. Benvinguda, Maite. Hola. Doncs avui l'activitat que farem és com hem fet fins ara. No sé si és la primera vegada que assistiu a una activitat d'un sponsor. Bàsicament faran una presentació de qui són perquè els pugueu conèixer una mica més, quins són els seus valors, a què es dediquen, què fan exactament. Tractarem també el repte amb una miqueta més de detall per complementar allò que ja teniu publicat a la plataforma. I l'espai més important que us convido a utilitzar molt és l'espai que tenim per realitzar preguntes i poder interactuar directament amb l'sponsor. Tots els que esteu aquí i sou perquè treballeu el repte, aprofiteu si teniu preguntes, aprofiteu si voleu extreure algun insight o algun tema que us preocupi de com esteu enfocant el vostre repte i per això teniu disponible el xat durant tota la ponència. Si us sorgís un dubte el podeu deixar allà i jo els hi traslladaré a la Marta i a la Maite. I a l'espai final de la presentació deixarem un temps perquè us pugueu encendre micro, càmera o també utilitzar el xat i fer les preguntes que creieu convenients. Així que jo per part meva no m'enrotllo més, això és tot. Així que li dono la paraula a la Maite, que és qui començarà avui. Moltes gràcies. Us explicarem una mica, com deia, qui som i sobretot entrarem ja molt de ple en el repte que volem treballar. Primer de tot, dius que tant la Marta com jo som psicòlegs i som expertes en neuropsicologia i que, per tant, hi som un grup de recerca que està dintre del Consorci Sanitari de Terrassa que es planteja diferents reptes a resoldre. I nosaltres sempre treballem amb tot allò que fa referència a la cognició i a la conducta i, per tant, el nostre objectiu sempre és que tot allò que fem arribi a la població per modificar i millorar el seu benestar emocional. Per nosaltres, la solitud no volguda ha estat un tema present i objecte de recerca des de fa més d'un parell d'anys i, sobretot, en el darrer any nosaltres hem estat molt focalitzats en aquest tema. Nosaltres, a més, com a grup de recerca treballem amb solucions tecnològiques i per això quan ens hem plantejat possibles solucions pel tema sempre ens les hem plantejat des de la perspectiva de la solució tecnològica com una oportunitat per poder ajudar a connectar les persones. També és cert que nosaltres com a neuropsicòlegs el nostre interès és sempre entendre quina és la relació entre fenòmens com la solitud no volguda, que són modificables, i la salut, i com, canviant aquest factor, nosaltres podríem millorar l'estat de salut de les persones. I com a neuropsicòlegs, el nostre interès també és entendre aquesta relació entre la salut i el fenomen a través d'entendre què és el que passa al cervell. I per això ens focalitzem també en comprendre si la solitud no volguda pot fer mal en el cervell. I això és el que intentarem explicar-vos una mica per transmetre-us la passió, per entendre la conducta i com una solució tecnològica pot repercutir en el cervell i, per tant, a millorar la salut d'una persona. I com s'estableix aquesta relació. Llavors, dius que el Consorci de Terrassa, juntament amb l'Ajuntament de Terrassa, com us deia, portem 2 anys treballant conjuntament per aquest fenomen i quan l'IFES ens va plantejar la possibilitat de crear un repte, el repte que ens va venir a les 2 institucions al cap va ser fem alguna cosa per la solitud no volguda. I aquest és el motiu pel qual nosaltres estem aquí. Marta, vols afegir alguna cosa? No, Maite, res. Això, simplement que sí, que la solitud, és veritat que la solitud aquesta no volguda està sent ara, suposo que amb el tema de la pandèmia també està posant-hi més accent i està ajudant, en certa mesura, que es faci més visible i res, una mica remarcar el que ha dit la Maite, d'utilitzar la tecnologia, ja que és una cosa que sí que està avançant molt bé i que funcionen molt bé les noves tecnologies, doncs aprofitar-les per tal de veure si poden ajudar a reduir aquesta pandèmia de la solitud no volguda. Llavors, res, ara amb la presentació ja veureu també que
us anirem assentant una mica totes aquestes idees. Expliqueu-vos molt breument què és el Consorci Sanitari de Terrassa, per ubicar-vos en un entorn. El Consorci Sanitari de Terrassa és una organització sanitària integral, que en diuen, és una institució pública que cuida la salut de les persones i que té un hospital general, té un sociosanitari vinculat i té diferents centres de primària. Atenem a una població de més de 200.000 habitants des de que neixen fins que es moren i cobrim tots els aspectes, des de la salut mental fins el que us deia, tot aquest contínum que lliga la malaltia, però també els aspectes més socials. Doncs com a institució tenim molt clar i tenim molt interès que hem de treballar en aquest contínum entre la salut i lo social. Per això la solitud no volguda s'ha convertit en un tema important per la nostra institució. Nosaltres estem ubicats a Terrassa i a Terrassa, evidentment, hi ha l'Ajuntament i heu de conèixer que la ciutat és una ciutat que és la tercera ciutat de Catalunya i que té una població de més de 200.000 habitants, que hem fet una unió entre ells i nosaltres per poder treballar en aquest repte. És a dir, així teniu també una mica el context de quines són les institucions que apadrinen el repte i el motiu per qual una institució de salut i un ajuntament es plantegen conjuntament treballar per aquest fenomen que, insisteixo, que és modificable. Si us sembla, us passem la presentació. Marta, si vols, l'obrim. Exacte. Comparteixo jo la presentació i per problemes tècnics seré jo qui passaré les slides, les diapositives, i la Maite em anirà indicant que cadascú estem treballant en llocs diferents. Comparteixo. Esteu veient ja la meva pantalla? No, de moment no, Marta. De moment no, Ara? Encara no. Ara ja sí. Ja la pots fer gran, Marta, si vols. Perfecte. Molt bé. El context ja el coneixeu, és el context de l'IFEST. Les dues entitats que apadrinen aquest repte són, com us deia abans, el Consorci Sanitari de Terrassa i l'Ajuntament de Terrassa. Passem al següent, que són, aquí veieu els nostres noms. Jo soc la Maite Garolera i la Marta és la Marta Vancells. Totes dues pertaneixem al Consorci i en aquest grup que veieu aquí, que es diu C3, que és Cervell, Cognició i Conducta. Passem al següent. Per què ens focalitzem en la solitud no volguda? Persones com nosaltres que estem a dintre d'una institució sanitària, perquè es considera la solitud no volguda com un problema de salut pública. Passem a següent, Marta. Què és la solitud no volguda? És a dir, sentir-se sol no és la solitud no volguda. Sentir-se sol forma part de viure. Solitud no volguda és quan és un sentiment subjectiu en el qual hi ha un decalatge entre les relacions que tu tens i les relacions que tu voldries tenir. És sempre un sentiment subjectiu de manca o de pèrdua de companyia, que no tens la companyia que tu vols. Per tant, et pots sentir sol acompanyat i et pots sentir sol, evidentment, en una condició d'aïllament social. Però sempre la solitud és sempre un sentiment subjectiu. El fet de viure sol no necessàriament implica sentir-te sol. Sempre va vinculat a un sentiment subjectiu de diferència entre el que tu tens i el que tu desitges. Passem a següent, sisplau. Quin és l'impacte que té sobre la salut? Sabem que la solitud no volguda d'una forma crònica, quan es manté en el temps d'una forma crònica, no quan apareix esporàdicament, té una repercussió sobre la nostra salut. I sabeu que augmenta el risc per les malalties coronàries, per l'ictus, per la depressió, inclús per malalties degeneratives com la malaltia d'Alzheimer. Insisteixo, augmenta el risc. Passem a següent, sisplau. Sabem que té un impacte sobre la salut. I aquest impacte, passem a següent, Marta, s'ha fet un símil, el que equival sobre la salut, és a dir, és tan negativa la solitud no volguda crònica com l'efecte que té fumar-nos 15 cigarretes al dia. Passem a la següent. O 2 vegades més impacte sobre la salut que l'obesitat. Passa'm a la següent, sisplau. O el mateix que l'alcoholisme. És a dir, l'impacte sobre la salut de la solitud no volguda crònica
és igual a aquest símil que us he posat ara. És a dir, té un efecte negatiu sobre la salut, com tenen altres factors, com poden ser l'obesitat, l'alcoholisme, i per tant, ara us explicarem una mica per què és això i com és que això és així. Passa'm a següent. Aquest és un article que es publica el 2014 en el qual es parla de quina és la neurobiologia de la solitud. És a dir, com podem nosaltres entendre què és què li passa al nostre organisme, i en aquest cas concret en el nostre cervell, com perquè això posi en marxa una sèrie de mecanismes que fan que el cos doni una resposta i quan això ho fa de forma continuada pugui afectar la seva salut, augmentant els seus riscos, com us comentava abans. Passa'm a següent, sisplau. El nostre organisme entén la solitud no volguda com una amenaça per la supervivència. Passa'm a següent. Nosaltres, els humans, som una espècie social que necessitem dels altres per poder mantenir la nostra vida. Passa'm a següent, sisplau. Nosaltres som, com a espècie, l'espècie que ha aconseguit manejar més bé els reptes de l'entorn, malgrat estar molt desprotegits físicament, gràcies a que hem treballat col·lectivament. Per tant, nosaltres com a espècie entenem que la nostra capacitat de sobreviure està totalment vinculada als altres. Passa'm la següent. Pel nostre cervell, la comprensió de l'estar en companyia s'entén com una supervivència bàsica, com un element bàsic per sobreviure, de la mateixa manera que entenem menjar o que entenem beure. Per tant, el nostre organisme entén la supervivència com una necessitat essencial. Passa'm a següent, sisplau. En el moment que nosaltres ens sentim sols, no que estem sols, sinó que ens sentim sols, insisteixo, és un sentiment que un té sobre que se sent sol i que hi ha un decalatge entre el que vol en relació a la companyia que té i la realitat. Aquesta amenaça és viscuda pel nostre cervell com una senyal aversiva que posa en perill la seva supervivència. Passa'm a següent, sisplau. El nostre cervell entén que té un perill, de la mateixa manera que entendria si un os perseguís aquest ciclista. És a dir, estem posant en perill la nostra supervivència i, per tant, el nostre cervell s'activa per poder protegir-nos. I com ens protegim? Passa'm a següent, sisplau. Davant d'un perill, passa'm a següent, sisplau, nosaltres o lluitem, passa'm a següent, sisplau, o fugim. I per poder lluitar o fugir, el nostre organisme ha de posar-se, és a dir, ha d'activar un sistema que és un eix, que es diu hipotalamo epifisiari adrenal, que no és el més important el seu nom, però sí la seva funció, que el que ens permeten a nosaltres és activar un sistema de resposta per poder fugir davant de l'adversitat. Això fa que en el moment en què nosaltres percebim una amenaça, puguem córrer per poder fugir de l'espai o bé per poder lluitar. Nosaltres el que fem és tensar la musculatura, augmentar el ritme cardíac, augmentar el flux sanguini, i això és una resposta que dura un temps molt curt, fins que nosaltres hem pogut aconseguir fugir o lluitar, i llavors el cos torna en el seu punt base. Doncs aquest sistema és el que nosaltres s'activa davant d'aquest sentiment de solitud no volguda. Quan això passa puntualment no passa res, quan això passa de forma crònica, tots aquests òrgans del nostre cos que es posen en marxa pateixen un estrès, pateixen una situació que els posa en un límit. Passa'm a següent, sisplau. Per tant, insisteixo, la solitud no volguda, que és un sentiment, és percebut per l'organisme com una amenaça. Passes a següent. I el que fa el cervell, quan activa aquest sistema que he comentat abans, l'eix hipotalamo-hipofisiari adrenal, que va des del cervell fins als ronyons i torna per donar informació, el que fa és inflamar. És a dir, dona una resposta inflamatòria, de la mateixa manera que la dona si entra un bacteri o si entra un virus, com ara és el cas, per exemple, del coronavirus. El nostre cervell respon, és a dir, fa la resposta de fugida, però al mateix temps integra aquest element com un element perillós sobre el qual ha d'actuar. I això el que fa és que alliberem unes molècules que el que fan és intentar agredir
en aquest agressor que ha entrat, és a dir, en aquest invasor que entra. En aquest cas concret, l'invasor no és una molècula externa, no és un virus, no és un bacteri, sinó que és aquest sentiment que hem viscut com una agressió. Per això, nosaltres, quan passa això, alliberem citoquines proinflamatòries, és a dir, alliberem el mateix que faríem quan apareix un bacteri o apareix un virus, alliberem aquestes molècules. Passa'm a següent, sisplau. Quan passa això de forma aïllada, no passa res. El problema és quan això es cronifica en el temps. L'alliberament, és a dir, aquesta cascada d'inflamació fa mal als teixits. Per tant, és molt important que entenguem que l'impacte en la nostra salut ve determinat per aquesta situació de risc que viu l'organisme, que el posa en el límit i que allibera tots aquests mecanismes biològics. Això és un altre element important, que és que, com que els estudis a nivell de neurobiologia han anat millorant i hem anat entenent millor què és el que passava en les persones i en el cervell per aquest sentiment, el que sabem també és que en les persones que experimenten de forma crònica solitud no volguda, hi ha un canvi inclús en l'estructura cerebral. Hi ha determinades regions cerebrals que al patir modifiquen la seva estructura. I també sabem que el cervell respon de manera diferent davant d'estímuls com el que veieu ara, que és una família que està contenta d'estar junta, quan una persona té sentiments de solitud no volguda, que quan no els té, respecte a quan no els té. Quan els té, les àrees del reforç s'activen molt més davant d'imatges com aquestes en què es percebeix felicitat. Per tant, una persona, quan té el sentiment de solitud no volguda, desitja molt més que una persona que no el té la felicitat en relació a estar en companyia. Per tant, és molt important que entengueu que hi ha una sèrie de modificacions biològiques que afecten el nostre comportament, que estan vinculades a aquest sentiment de solitud no volguda. Aquest desig de voler aproximar-te cap a l'altre va acompanyat, quan una persona té aquest sentiment crònic de solitud no volguda, de la por al refús. Per tant, es combina una gran necessitat de poder estar amb l'altre amb un sentiment de por a que siguis apartat de l'altre. I això és el que fa més complicat el que tu puguis trobar mecanismes per poder tornar-te a aproximar. Passa'm a següent, Marta, sisplau. La manera de poder solventar la solitud no volguda és a través de la companyia. És a dir, la solitud no volguda té un remei, que és sentir-te acompanyat. Si tu et sents acompanyat, deixes de sentir-te sol. Si deixes de sentir-te sol, deixes de viure aquesta amenaça del teu entorn. Si deixes de viure aquesta amenaça en el teu entorn, deixes de fer aquesta inflamació que va vinculada a tot això que acabo de comentar. Sembla que les noves tecnologies poden ser un bon element de suport per poder trencar la solitud no volguda d'algunes persones. I en aquest sentit, tant la robòtica com diferents plataformes que posen en contacte les persones s'han considerat com bons elements per poder ajudar a la solitud no volguda. Passa'm a següent, sisplau. La preocupació per la solitud no volguda no és una cosa que ha preocupat extremadament els governs des de sempre, però sí que és una cosa que preocupa els governs des d'un temps cap aquí. I en aquest sentit, passa'm a següent, sisplau, Anglaterra, des del 2018, tenen un ministeri de la solitud no volguda. De la mateixa manera que tenen un ministeri de salut o tenen un ministeri d'ensenyament, tenen un ministeri de solitud. Per què tenen un ministeri de salut? 1, perquè entenen que la solitud no volguda és un problema de salut. 2, perquè entenen que això implica una gran despesa sanitària per a la seva població. 3, perquè entenen que és un problema que a nivell social és modificable i modulable. I per això creen aquest ministeri en el qual el doten de diners i a més el doten de contingut. El primer que fan és plantejar-se com mapejar, poder conèixer a Anglaterra quines les bosses de persones amb risc o en situació de solitud no volguda. Per l'altra, fer una campanya de conscienciació de que això és un element modificable i que, per tant, entre tots i posant solucions, això pot canviar i, per tant, deixar de repercutir. 3, estudien i aprofundeixen en tot aquest coneixement del que us explicava de com això pot repercutir i fins a quin punt. I això
és el que ha donat contingut i ha generat una gran campanya, que és per on ells han començat. És a dir, primer ells han començat mapejant i dos, fent una gran campanya per poder donar a conèixer a la gent que aquest és un problema que té la població i que, per tant, es poden fer coses. I ara estan començant a desenvolupar solucions. Passa'm a següent, sisplau. Què és el que sabem sobre tots els estudis que ells han publicat? Que han publicat moltíssimes coses. Que hi ha un grup de persones de risc. És a dir, que hi ha persones més vulnerables que altres a aquest sentiment de solitud no volguda. Passa'm a següent, sisplau. Aquesta vulnerabilitat, passa'm la següent, ve vinculada per situacions. Una d'elles és el fet de viure sol. El fet de viure sol, en si, augmenta el risc, el sentiment de solitud no volguda. Però és veritat que en aquests moments tenim moltíssima gent que viu sola i moltíssima gent que no té aquest sentiment. Però sí que les persones que viuen soles i quan tenen més d'una variable de les que s'han considerat factors de risc apareixen juntes, que és viure sol, per exemple, a més ser gran, o viure sol i tenir una malaltia crònica, o viure sol i emigrar a un país o una ciutat on no la coneixes, això augmenta el risc per la solitud no volguda. Aquesta, que veieu aquí, és una imatge d'una campanya que es va fer al País Basc per conscienciar la població sobre la solitud no volguda. I aquesta senyora no és real, és una estàtua que es va posar al carrer per poder mostrar, que és molt realista, per poder mostrar durant dies i setmanes com era aquest sentiment de solitud no volguda. Dius que dels estudis... Tira enrere un moment, exacte, aquesta que tenim, la d'abans, Marta. La de la senyora, sí. Que dels estudis que han fet els anglesos sabem que entre un 5 i un 16% de les persones grans sempre se senten tan soles. És a dir, aquest sentiment de solitud es manté crònic i estable en el temps. Passa'm la següent, sisplau. També, de la seva població, ells han comptabilitzat que més de 3 milions de persones més grans de 65 anys, l'única companyia que tenen, diuen, quan els hi fan enquestes, que és la televisió. Passes la següent, sisplau. Aquestes també són dades d'Anglaterra, diuen 200.000 persones grans no han tingut cap conversa amb amics o persones conegudes en un mes. És a dir, que hi ha gent que, estem parlant de 200.000 persones en un país com UK, en el qual passen un mes en els quals no han parlat amb ningú. Passa'm la següent, sisplau. No és la solitud no volguda només un problema de la gent gran. La gent gran és un grup vulnerable per la solitud no volguda. Un altre grup vulnerable per la solitud no volguda són totes aquelles persones que tenen una condició que els col·loca en situació de marginalitat. Aquest és un altre col·lectiu on s'ha descrit la vulnerabilitat per la solitud no volguda. Passa'm a la següent, sisplau. En les persones grans, la solitud no volguda va molt vinculada a les pèrdues emocionals i afectives que tenen. És a dir, en persones que vivien acompanyades i en un moment determinat els fills ja no hi són i moltes vegades es mor la parella i queden en aquesta situació de solitud. Passa'm a següent, sisplau. Un altre factor important per la solitud de les persones grans és que moltes vegades els familiars no viuen ja a prop. I no és que no visquin en el mateix barri, sinó moltes vegades no viuen ni a la mateixa ciutat i a vegades no viuen ni al mateix país. Passa'm a següent, sisplau. Un altre factor que s'ha identificat com a factor de risc per la solitud no volguda és el viure en una gran ciutat. En una gran ciutat és molt més fàcil que perdis tu el contacte amb aquelles persones més pròximes del teu entorn i que, per tant, tinguis més fàcilment aquest sentiment d'aïllament respecte als altres. És a dir, és més fàcil tenir sentiments de solitud no volguda en una gran ciutat que en un poble petit. Passa'm a següent, sisplau. Quan una persona és gran, a més, a diferència de la gent més jove, moltes vegades perd de forma progressiva l'habilitat social per fer noves relacions. Perd la capacitat per trobar la manera com contactar fàcilment amb els altres per fer una relació i establir una relació d'amistat, però a vegades també per parlar amb els altres. I això, més fàcilment, l'aïlla. Passa'm a següent, sisplau. Un dels grans problemes de la solitud no volguda és que és altament silent.
perquè és altament estigmatitzant. Per una part, i sobretot la gent gran, té molta por d'expressar aquest sentiment, perquè expressar aquest sentiment vol dir acceptar que vius sol i, per tant, augmentar el risc per la teva pròpia seguretat. I, per altra part, perquè acceptar que un se sent sol és acceptar que està en una condició desfavorable en relació a les persones de l'entorn que viuen en companyia, en parella, amb amics, amb familiars. Per tant, la solitud no volguda és altament estigmatitzant. I per això una de les dianes de tota aquella gent que té una preocupació per la solitud no volguda és realment publicitar i donar a conèixer el que és la solitud no volguda i com això es pot combatre per poder tallar amb aquest estigma. Passa'm a següent, sisplau, Marta. Com deia, la solitud no volguda és molt freqüent amb la gent gran, es considera un col·lectiu de vulnerabilitat i per això, com veureu, moltes de les solucions s'han enfocat en aquest col·lectiu. Passa'm a següent, però evidentment no és l'únic. Sabem cada vegada que hi ha més joves que tenen sentiment de solitud no volguda i que hi ha franges d'edat especialment vulnerables i que hi ha situacions, per exemple, en aquests moments, doncs, per exemple, la Covid ha afavorit molts sentiments de solitud i sobretot els ha afavorit tant amb gent gran com amb gent jove entre 18 i 25 anys que s'han hagut de mantenir a casa i que tenen poca capacitat de contacte amb l'entorn degut a la situació. Passa'm a següent, sisplau. No només són els joves, la gent gran, sinó també els immigrants. Aquella gent que ve de fora i que entra en una comunitat que no és la seva, tenen més facilitat per tenir sentiments de solitud no volguda. Passa'm a següent, sisplau. I les persones que tenen una clínica psiquiàtrica prèviament, que tenen antecedents psiquiàtrics, que pateixen depressió, que pateixen trastorns mentals greus com l'esquizofrènia, o el trastorn bipolar, o el trastorn obsessiu-compulsiu, entre d'altres. Sí, totes aquelles persones que tenen una condició de trastorn mental tenen molta més vulnerabilitat per aquests sentiments de solitud no volguda. Hi ha molts estudis en població amb sintomatologia depressiva i en població amb diagnòstics de trastorn de psicosis que presenten sentiments de solitud no volguda de forma crònica. Passes la següent, sisplau. I també aquelles persones que viuen amb la marginalitat, és a dir, tota aquella gent que viu fora dels contextos més protegits de la societat, són gent altament vulnerable per tenir sentiments de solitud no volguda. Passes la següent, Marta, sisplau. Què és el que podem fer des de les noves tecnologies? I aquesta és la proposta del Consorci Sanitari de Terrassa i de l'Ajuntament de Terrassa en el repte i per això estem a l'IFEST. És a dir, les tecnologies ens poden ajudar a nosaltres a contactar, a fer contacte entre les persones i ens poden ajudar a trobar solucions per poder reduir tots aquells factors que poden influir en que ens posin en situació de vulnerabilitat. Passa'm a següent, sisplau. La idea és que les tecnologies ens serveixin de pont entre les persones. Passa'm a següent, sisplau. I, per tant, un dels objectius principals és connectar. Però, insisteixo, no és l'únic objectiu. És un dels objectius que podem tenir, que és com contactar persones. L'altre és com modular tots aquells factors que sabem que augmenten la vulnerabilitat. Per exemple, nosaltres sabem que viure en un tercer pis sense ascensor i tenir 80 anys augmenta el risc de solitud no volguda pel fet que no tens manera de baixar al carrer. Viure en un lloc on tens lluny el transport públic en una ciutat comporta risc de solitud no volguda si ets gran, atès que tens dificultat per mobilitzar-te. Per tant, la idea és que la tecnologia ens ajudi, per una part, a monitoritzar, poder identificar les persones de risc, 2, la tecnologia ens ajudi a connectar, 3, la tecnologia ens ajudi a amortiguar els efectes dels factors que poden influir sobre la solitud no volguda. Passes la següent, sisplau. Un dels elements importants és que la tecnologia el que permet és que la connexió sigui molt més diversa del que podria ser el contacte real. I, per tant, això és un altre element a tenir en compte. Passa'm a següent, sisplau.
molt breument, us explicarem, si vols, Marta, les comentes tu. Sí. Us posem en context. Nosaltres hem fet un anàlisi de les diferents aplicacions que hi havia en el mercat. Això ho vam fer l'any passat, és a dir, hi era mirar diferents solucions tecnològiques que hi havia en el mercat i intentar agrupar aquestes solucions tecnològiques. Marta, quan vulguis. Vale, sí, exacte. I aquestes, és a dir, has de fer un anàlisi, això que ha dit la Maite, de les solucions que hi havia en aquell moment al mercat i es va intentar com classificar aquestes diferents solucions. El que es va veure és que totes les que havíem nosaltres pogut trobar tenien com a objectiu principal les relacions, ja que la solitud bàsicament és un sentiment de falta de relacions de la que tu esperes. Llavors, veiem que dins de les relacions, si mireu el primer grup, podem veure que moltes de les noves tecnologies el que fan és utilitzar xarxes privades preexistents. Per exemple, el WhatsApp, que és àmpliament conegut, on tu tens uns contactes que són coneguts per tu i el que fan és facilitar-te la comunicació entre ells. Altres aplicacions o solucions tecnològiques el que fan és, més aviat, faciliten la creació d'una nova comunitat. És a dir, a través de, moltes vegades, de les teves aficions o el veïnat, es crea una xarxa a través de les noves tecnologies per facilitar el contacte entre les persones que comparteixen allò, ja sigui el veïnat, ja sigui el hobby. Per altra banda, com heu pogut anar podent escoltar al llarg de la presentació, moltes de la solitud no volguda, tot i que no és cosa només de la gent gran sí que és una població amb un alt risc de patir aquesta solitud no volguda i moltes vegades el fet de ser gran va vinculat a altres comorbilitats, a altres dificultats. I això pot necessitar d'una cura. D'aquí ve que moltes vegades les solucions tecnològiques que es plantegen per la gent gran també van vinculats a oferir aquesta cura, a que la família pugui conèixer si s'ha pres la medicació o que pugui haver-hi un contacte directe entre la persona que viu sola, la persona gran que viu sola i els seus familiars. I, per últim, a nivell de relacions, hi havia la part més de dinamització a través d'un professional. Aquí moltes vegades el que s'ha fet és a través de professionals molts cops de l'administració pública o de la Creu Roja o així, faciliten ells les interaccions entre diferents persones que poden sentir-se soles. Això és de quines maneres les solucions tecnològiques treballen les relacions. Llavors, hi ha diferents temàtiques de solucions, també. Com acabo de dir, amb el servei de cura, hi ha moltes solucions pensades més aviat per persones grans que necessiten una cura, una atenció especial per la seva dificultat de mobilitat o perquè a nivell cognitiu comencen a tenir petits oblits o petits deterioraments que els dificulten les seves tasques del dia a dia. De temàtica, hi ha també aquesta que hem dit de la promoció d'activitats, és a dir, a través de les noves tecnologies s'incentiva les persones a que facin noves activitats i noves... És el típic, no? Ens apuntem a una nova activitat i és una manera de poder conèixer gent nova. En aquest cas no seria apuntar-se... Bé, sí que hi ha, és veritat, sí que hi ha solucions on t'ofereixen els diferents tallers, per exemple, que es fan en una població o en un barri, facilitant aquesta informació, la gent es pot apuntar i fer noves relacions. I llavors també, el mateix, el de baix és el d'establiment de relacions, el fet de la temàtica de fer connexions entre persones. El WhatsApp, el Facebook, són xarxes socials que faciliten molt la interacció. El WhatsApp i el Facebook no les vam estudiar com a solucions tecnològiques, tot i que són molt bones i s'utilitzen molt, perquè ens vam dedicar a solucions tecnològiques específiques per la solitud. D'acord? Llavors, totes les solucions, cada una anaven dirigides, les que nosaltres vam poder estudiar, a un target, a una població objectiu.
un gran percentatge d'aquestes solucions anaven dirigides a les persones grans. Llavors, això és interessant perquè hi havia moltes aplicacions que anaven dirigides també a les persones cuidadores de les persones grans, per facilitar la connexió entre la persona gran que viu sola i aquella persona que se'n fa cura, no? El pare o la mare que viu sol, que té 80 anys, i el fill o la filla que potser no viuen ni a la mateixa població ni així, però una manera de mantenir la relació era a través d'aquestes solucions tecnològiques. I llavors la població objectiu, l'última, també és aquesta xarxa de cura, no? Ho mateix, una mica les mateixes relacions entre les persones grans, la família i cuidadors, més triangulat en aquest cas. I llavors les solucions tecnològiques anaven, com hem dit, les que vam estudiar, anaven pels dos objectius. Un és la solitud i l'altre és l'aïllament. Com ha explicat la Maite molt bé al principi, no sempre una cosa implica l'altra. És a dir, jo em puc sentir sola, tot i estar rodejada de gent. Però les meves expectatives d'acompanyament, de sentir-me acompanyat, de poder-me expressar amb tota llibertat amb tothom, a vegades, tot i estar envoltat de molta gent, no tinc o les habilitats o el que sigui que dificulta aquesta comunicació i això facilita que jo em pugui sentir sola o sola. I l'aïllament és un aïllament, en aquest cas, més, per exemple, per barreres arquitectòniques, com també ha dit la Maite. Les dificultats a vegades arquitectòniques d'una persona gran que viu a un tercer o un quart sense ascensor, això potencia el fet que es pugui aïllar. Sí, per la meva part, Maite, no sé si... Sí, perfecte, no. Dius que posem l'última, que això és un repte, insistim, d'una institució sanitària i un ajuntament que conjuntament busquen solucions per la solitud no volguda, que aquí teniu els nostres punts de contacte. El meu està malament, és Emma Garolera, no és Maite, sinó és Emma Garolera, el del Consorci Sanitari de Terrassa, i el de la Marta, que és Emma Vancells. I el seu sí que està correcte, posem l'última. I que això és el repte que nosaltres plantegem a l'IFEST, que estem molt contents que tingueu interès pel repte i que esperem que les solucions siguin això, molt atractives, molt interessants i sobretot molt útils, perquè puguem intentar fer que realment arribin a la població. I per això hem fet aquesta unió, insisteixo, des de l'Ajuntament i des d'una institució sanitària com és el Consorci Sanitari de Terrassa. Doncs moltíssimes gràcies, Maite i Marta. Ha sigut una exposició molt interessant i segur que heu donat molta informació de molt valor als participants del vostre repte, que també dic que és dels reptes que té més participants de tots. De moment no hem rebut cap pregunta, així que us llançaré jo la primera i a partir d'aquí a veure si en rebem alguna. Vosaltres rebreu de tots els equips que teniu apuntats vídeos de 3 minuts que serà el que vosaltres avaluareu i decidireu qui passa i qui no passa a la final. Quins són els punts que més pes tenen o que més voleu sentir dels equips per avaluar-los més positivament? Què valorareu en aquests vídeos perquè els equips es puguin fer una mica la idea de com comunicar-se? Que sigui nou, que sigui innovador, que sigui factible, que realment es pugui portar a la pràctica. Aquestes, jo diria, serien dues característiques principals. Marta, què afegiries tu? Sí, jo, no sé, crec que si s'apunta tanta gent jove i així, també crec que és important que sigui creatiu, el que ha dit la Maite, la creativitat, que trenquem esquemes una mica, no? Que feu anar les idees, que penseu amb tots els col·lectius que poden sentir-se sols, que no ens focalitzem només en un, sinó que sigui ric, a veure què, i que sigui factible. Sí, perquè moltes vegades les idees les tenim aquí dalt i costa molt aterrar-ho, però jo crec que durant el procés de l'IFEST també els ajuden a fer això. Penseu que per nosaltres és molt important que sigui alguna que sigui possible de fer, perquè, insisteixo, els actors que som gent que treballem a la comunitat i treballem amb la població. I el nostre objectiu és que realment això pugui arribar. Però també és veritat, i per això us hem fet una mica un resum de les diferents propostes que hi ha, perquè no repetim el que ja està inventat. És a dir, si hi ha la roda, no fem la roda de nou, perquè hem de buscar maneres novedoses i maneres diferents per aconseguir l'objectiu. I jo crec que si enteneu bé la problemàtica, és molt
més fàcil que pugueu pensar possibles solucions i sobre aquestes solucions innoveu. Aquesta seria la idea. Perfecte, gràcies, noies. Teniu alguna pregunta més? Algú? Ja us dic, aprofiteu que teniu aquí a les persones que us escoltaran i les persones que veuran tot el treball que porteu fent. Sé que alguns encara no esteu en la fase de tenir ni tan sols una idea aterrada, que alguns esteu com empatitzant amb el col·lectiu que us voleu dirigir i que no, però si teniu alguna pregunta, insisteixo, aprofiteu que teniu aquesta oportunitat. Us podeu engegar el micro, si us fa vergonya no fa falta la càmera, però també el podeu utilitzar al xat. Així que us animo i si no teniu cap pregunta, doncs, noies, serà que us heu explicat molt bé i que els equips doncs, estan treballant. Igualment, tenen el vostre contacte. Sí. Ara, entenem Enric, també que el les meu preguntes està bé. sorgeixen conforme tu vas treballant el projecte, no? Que hi ha un moment que et quedes allà i dius, ostres, doncs no sé si això encaixa o no encaixa. Llavors, tenen el vostre contacte per qualsevol cosa. Com que veig que ningú de moment sembla que tingui cap pregunta, ells tenen el vostre contacte. Si en tinguessin alguna, doncs entenc que esteu a la seva disposició per atendre el correu electrònic. Perfecte. Així que, Maite, Marta, moltíssimes gràcies pel vostre temps, per participar a l'IFEST i agrair a tots i a totes els que heu estat aquesta estona aquí amb nosaltres i, sobretot, aprofiteu que teniu aquí l'espònsor per traslladar preguntes, ja sigui per correu, és igual. Moltíssimes gràcies a tots. Gràcies a vosaltres. Molt bé, doncs ens veiem a la propera. Segur. Que vagi bé. Ànims. Irà molt bé. Adéu, moltes gràcies a tots. Adéu.